aquells aparells que gasten més energia. Tenim l'Eloi, que ens ho explicarà, amb l'ajuda del Daniel Carrasco, que és el director general del Gremi d'Instal·ladors. Eloi. Bona tarda, Helena. Bona tarda, Daniel. Bona benvingut. Tarda. Hem muntat avui aquí tota aquesta paradeta de algun dels aparells que habitualment tenim a casa. De tots aquests que hi ha per aquí, quin és el que més gasta a casa, al llarg de l'any, per exemple? Home, de tots aquests que tenim aquí, la nevera seria l'electrodomèstic que més consumeix perquè funciona els 24 hores del dia, 365 dies a l'any, normalment. I llavors, la nevera, si busquem alguna manera de fer-la més eficient, de fer que no gasti tant, tenim algun truc o per on hem de tirar? Bueno, amb el tema de la classificació energètica, a l'hora de tenir-la i comprar una nevera, doncs, l'ideal és comprar una nevera que tingui una classificació energètica més alta. Sí. Si ja la tenim, doncs, consells en aquest sentit bàsics, que el tema de les gomes que tenim de la nevera, doncs, que estiguin en bon estat, perquè si no al final perd el fred. Es poden canviar, les gomes de la nevera es poden canviar. És un recanvi, sí, es poden substituir. Amb el pas del temps, a més, és un material que es degrada. El tema de, doncs, el típic que ens passa a tots, no? No sé, vull un iogurt i no sé si és natural o de pinya. Doncs abans d'obrir la nevera, pensar que volem aquest iogurt. Una reflexió abans. Sí, és curiós, però ens passa a tots. Imagina que tenim una nevera que hem comprat, no sé, fa uns 10 anys. És millor canviar la nevera per una que sigui més eficient o esgotar la vida útil de la nevera i, vaja, des d'aquest punt de vista ambiental, fer que es mantingui el màxim de temps possible? A la vida tot té un equilibri. O sigui, al final, si tu has comprat un electrodomèstic que la vida útil està pensada per 10 anys i té 15 o 20 anys, potser ja és bo que la canviïs, perquè al final ja l'has amortitzat. O sigui, tu quan compres una cosa, dius, en uns anys l'amortitzaré i el període d'amortització ja s'ha acabat. I tindràs aquell període de dir, ostres, fem una inversió, compro un electrodomèstic que consumirà molt menys, d'aquí fa 10 anys que ja vaig invertir aquests diners i ja estan gastats. Però hem de pensar això, que la vida útil d'un electrodomèstic ha de ser 15 anys, si tot veu, una miqueta més. Sí, el que no té cap sentit és comprar una nevera ara i d'aquí 5 anys canviar-la perquè n'ha sortit una més eficient, perquè al final tenim uns costos de reciclatge, uns costos de... I de fabricació de les neveres o de qualsevol electrodomèstic que també consumeix molt. D'aquests altres aparells que veus per aquí, després de la nevera, quin seria el que més gasta? Home, per mi la rentadora... Tenim la càmera aquí, no li dono. La rentadora seria un electrodomèstic que seria gran consumidor d'electricitat i d'aigua, en aquest sentit, i haurien d'estar, per mi seria el segon electrodomèstic que més consumiria. Aquí també, quan l'anem a comprar, també podem anar a buscar la que tingui més A++, la que sigui més eficient. I la rentadora sí que hi haurien truquets per fer que, un cop la tinguem, que gasti menys energia. Quins serien aquests trucs? Correcte, en aquest sentit, sobretot a l'hora de fer-la servir, les rentadores tenen una capacitat de càrrega. No hem de ni fer-les servir molt buides, tot i que avui en dia hi ha tecnologies de càrrega variable que ja s'amolden en el sentit, però no, si des de 9 quilos no omplir 9 quilos, o sigui, deixar-li un marge al tambor perquè la roba pugui girar bé. També temes de manteniment, o sigui, aquí a sota, en aquesta tapeta, hi ha un filtre que de tant en quant, cada mes, mes i mig, l'hem de treure. Cada mes, mes i mig. Sí, és aconsellable. Et solia dir l'última vegada que... Sí, et sorprendries el que trobaries, o sigui... El de les camises, o sigui, trobaries qualsevol cosa. I clar, tot això força la rentadora a funcionar. I un altre aparell, vaja, que tindria característiques, com a mínim la mateixa mida i la mateixa forma, que és el rentavaixelles. Correcte. Aquest també hi ha alguna manera de fer que estalviï més energia? Bueno, el rentavaixelles, sobretot, utilitzar-lo amb càrrega completa, no fer-lo servir per dos coberts. Sí. I en aquest sentit, doncs, avui en dia no cal esbandir com fèiem abans, els electrodomèstics estan molt... Quan posem el rentavaixelles, per exemple, el programa ECO, és un programa que pretén estalviar energia o pretén estalviar aigua? Bueno, en principi el que estalvia és aigua, perquè és un consum d'aigua excessiu, però... Jo que veig, el rentavaixelles dura molt més el programa ECO que no pas el programa estàndard. Sí, però en aquest sentit el que fa és un estalvi d'aigua, tot amb una temperatura inferior, que no arriba tant, per tant estalvies aigua i una mica d'energia. I una cosa important que podria comentar del tema rentador és el tema del consum de detergent. Tots tenim al cap també el tema de... Ens passem amb el tema del detergent, ens fiquen moltes vegades els fabricants la dosi recomanada i fiquem una mica més. És important perquè, al final, els detergents avui en dia estan molt calculats per fer-los servir amb la dosi que ens indica el fabricant. Ens diu que posem mig tapet. Sí, mig tapet. I no contaminar el medi ambient, també. Que això també són costos per després les plantes depuradores, etcètera, que també és un punt des d'un punt de vista ambiental, doncs també anem sumant despesa energètica. I ara parlem dels aparells d'escalfar les coses, no? Sí. De tots els aparells que tenim a casa per escalfar, vitroceràmica, forn, microones, quin és el que al llarg de l'any també consumeix més energia? Home, el que més fem servir de tots aquests és la vitroceràmica, perquè normalment la fem servir per cuinar i per al migdia i per sopar. En aquest sentit seria el que consumeix més.
Després tindríem el forn i, per últim, potser el microones, en aquest sentit. El microones es fa servir un minut, minut i mig. Clar, allò sí que requereix molta potència, però a l'hora de la veritat, doncs, el consum. I al forn sí que hi ha algun truquet, no?, per fer, intentar estalviar una mica d'energia. El forn, sobretot, bueno, a vegades engeguem el forn per preescalfar, el deixem mitja hora, no. Si vas a encendre el forn, doncs, els 10 minuts abans, i ja quan vas a ficar el menjar, i la porta, obrir-la just per entrar i treure els aliments, no deixar-ho obrir. També ficar i aprofitar per fer, si tenim pensat fer una cuina d'algun aliment, doncs, i podem fer les dues coses al forn, aprofitar per cuinar les dues coses al forn. Aprofitar-lo al màxim. Pensar que és una parella, això, que té molta inèrcia, no?, i que, per tant, necessita molt temps per escalfar-se, però també necessita bastant temps per refredar-se. Per tant, podem aprofitar un cop l'hem apagat per seguir cuinant els aliments o que s'acaben de cuinar. I no ens oblidem que els aparells que més gasten de tota la llar són els aparells de climatització, que no els tenim aquí, però sí que els tenim resumits en aquest esquema. De tots aquests aparells que veus aquí, la caldera de gas, la bomba de calor, la caldera de gasoil, una caldera de biomassa, ara mateix, si haguessis de fer un consell a un familiar teu, quin li aconsellaries instal·lar-se? Per mi la bomba de calor és el més eficient. O sigui, té la capacitat... O sigui, sempre parlem en tema d'instal·lacions, un quilowatt elèctric es converteix en un quilowatt tèrmic amb una resistència, perquè és un a un. Una bomba de calor té la capacitat de convertir un quilowatt elèctric en 2 o 3 quilowatts tèrmics amb una eficiència molt més alta. Això vol dir que aquella idea que teníem abans, que els sistemes de climatització que funcionen amb electricitat eren poc eficients, amb els que hi ha avui en dia, com per exemple la bomba de calor, són molt més eficients. Correcte, sí, en aquest sentit és molt més eficient. Per tant, tant si vivim al Pirineu o al Pla Lleida, llocs que tenim gelades importants, com a la costa, recomanaries igualment una bomba de calor? Sí, perquè en aquest sentit abans sí que teníem limitacions de tecnologia pels gasos refrigerants que es feien servir, que era, en segons quines zones era complicat de posar, i avui en dia això s'ha superat i estan sortint tecnologies com l'aerotèrmia, que perfectament funciona. Perfecte, doncs a Daniel Carrasco, moltíssimes gràcies avui per donar-nos tots aquests consells. Helena, ja ho saps, si has de canviar el sistema de calefacció, bomba de calor. Bomba de calor, hem pres nota de...